Un jutge decidirà si els discapacitats intel·lectuals poden o no votar quan se'ls incapacita totalment. Fins ara, aquestes persones tenien directament anul·lat aquest dret. Després de temps de reivindicar-lo, han aconseguit que es canviï el Codi Civil català per tal que no sigui automàtic i es preservi un dret, el de vot, que recull la Convenció dels Drets de Discapacitats de les Nacions Unides. Aquest grup del Centre de Treball Especial parla de si poden o no anar a votar. Molts d'ells estan incapacitats totalment perquè ningú abusi d'ells econòmicament. I això comporta perdre el dret a vot. Abans anava a votar amb la meva mare. I què va passar? I un jutge m'ha dit que no em deixa. Una situació que tots els companys del centre especial on treballa consideren injusta. També els que sí que poden votar. No em sembla bé. A mi em sembla que tots tindrien dret a votar, com els altres. I més persones com nosaltres, que som igual d'importants com la resta del món, penso jo. A partir del febrer, amb la nova llei del Codi Civil català, els jutges que facin les noves incapacitacions hauran de dir expressament si també limiten el dret a vot de la persona a qui incapaciten i no se'l retirarà de manera automàtica. Per tant, el que volem evitar és que, per inèrcia, s'acabin limitant capacitats de persones que no tenen cap limitació a l'hora d'opinar. En massa ocasions no es prestava atenció específicament a aquesta qüestió i, per exemple, es resolia la incapacitació total d'una persona. I això acabava incloent el dret de sufragi. Això no afecta les persones que ja tenen la incapacitació total, que si volen tenir el dret de sufragi hauran de demanar que reobrin els seus casos. És una eina pels advocats per poder exigir que s'obri el cas i que sigui la determinació més efectiva de que li retornin el dret al vot. Però per aquesta associació, la millor manera per solucionar aquest problema de forma definitiva seria canviar la llei electoral.